Tu, si la grave... És d'un senyor que va néixer a Benafigos i va estudiar a la Universitat del Mas de la Parrona. Pero en el guitarrón sí. Això és per la fiera. Però per la fiera? La fiera és que era una altra jota, pel 3, era una jota pel re, que diem pel re. Ara te tocaré la jota. I què vols, que te cante una cançó de Jota la Fernando? Ai, ai.